Benvinguts al microclub d'anime i còmic número 42 de la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat. Aquest cop anem a parlar de la fi del viatge de Pikachu i Ash, després de 1.236 episodis i 24 anys. Repassarem les 25 temporades de l'anime i coneixerem la 26a, que continua el món Pokémon amb noves aventures i nous protagonistes. La sèrie Pokémon es coneix en japonès com a Pocket Monsters. És un anime basat en els videojocs de la franquícia Pokémon, creada al Japó per Satoshi Tajiri, Ken Sugimori i Junichi Masuda, sent produïda pels estudis OLM Incorporated. L'anime va començar el seu recorregut per la televisió japonesa al 1997 i encara avui segueix en emissió. Compta ja amb més de 1.250 episodis i 26 temporades. Addicionalment, des del 1998 s'estrena a l'estiu cada any una pel·lícula basada en l'anime. La trama de les pel·lícules té relació amb la sèrie, però són independents. Fins ara s'han produït 23 pel·lícules. L'anime explica les aventures de Ash Ketchum, un entrenador Pokémon, amb el seu Pokémon inicial, Pikachu. En el seu primer dia de viatge, Ash s'adorm i quan arriba al laboratori del professor Oak, aquest ja ha lliurat els Pokémons inicials que tenia, menys un Pikachu força desobedient. Pikachu resisteix inicialment a fer cas al jove entrenador, però serà l'únic Pokémon que mai no se separarà d'Ash en tots els seus viatges. Ash recorre diverses regions per reunir les medalles de gimnàs necessàries per participar a una lliga Pokémon i guanyar-la. El seu objectiu és convertir-se en un mestre Pokémon. La sèrie comença quan Ash té 10 anys, a Paleta, el seu poble natal, situat al sud-est de Kanto, és on inicien els seus viatges de Pokémon als entrenadors. Un Pokéball és un objecte dissenyat per emmagatzemar i transportar Pokémon a la butxaca dels entrenadors i que fa possible la seva captura. D'aquí ve el nom japonès de Pokémon, Pocket Monsters, monstres de butxaca. El símbol de les Pokéballs consisteix en dos semicercles separats per la meitat, amb un altre cercle complet al mig que representa el botó d'inici. Al llarg de les generacions Pokémon han sorgit multitud de varietats, amb diferents colors i efectes específics que serveixen per capturar determinats Pokémons. Els episodis de l'anime es divideixen actualment en 8 grans sèries a Japó i 9 a Occident. A més, a Occident s'agrupen en 26 temporades. A més de la sèrie principal hi ha diversos episodis especials. 22 pertanyen a una temporada extra, Cròniques Pokémon. La sèrie ha tingut problemes amb alguns dels seus episodis que han causat polèmica. La més coneguda és la de l'episodi de Nou Sheshi Porygon, el soldat elèctric Porygon, que va provocar atacs epilèptics en alguns espectadors japonesos. Mai s'ha estrenat fora de la illa de Japó. La sèrie i la franquícia també es troben prohibides a l'Aràbia Saudita des del 2005 i a la Xina va ser prohibida per un temps. A l'anime, la sèrie són grans blocs d'episodis que solen estar marcats pel canvi de la regió on transcorre l'aventura de Ash Ketchum, així com pel reemplaçament d'algun dels amics que l'acompanyen. Cada sèrie també sol representar una generació en particular dels videojocs. Aquesta divisió era exclusiva de la versió japonesa de l'anime, ja que Occident sempre s'ha dividit en temporades. Des de la 17a temporada es va començar a introduir el concepte de sèries a Occident. Fins ara s'han produït 23 pel·lícules de Pokémon. Des del 1998, tots els estius següents s'estrena un nou film als cinemes japonesos. La 6a i 7a pel·lícules mai no s'han emès a Espanya. Les pel·lícules han estat acompanyades als cinemes japonesos per un curt protagonitzat per Pikachu. Inicialment es van estrenar altres curts en què Pikachu no era el protagonista, però no han arribat a emetre's fora del Japó. La sèrie Viatges definitius Pokémon, l'últim arc del qual es diu Pokémon Aventures d'un mestre Pokémon, és la 25a temporada d'episodis de l'anime. Ocupa des de l'episodi 1180 al 1236, i aquesta temporada marca el final de Ash i Pikachu com a protagonistes de l'anime. Però Pokémon no s'ha acabat. La sèrie Horizontes Pokémon és la 26a temporada d'episodis de l'anime. Des del comiat de Ash com a protagonista de l'anime, aquesta sèrie segueix les aventures de Liko i Roy, dos nous protagonistes en el viatge per la regió de Paldea. Una generació és un conjunt de videojocs dins de la franquícia que introdueix noves espècies Pokémon.
Aquests nous jocs comporten una actualització de la llista de Pokémons, novetats a la mecànica i la història dels videojocs i l'aparició d'una nova regió on es desenvolupa l'aventura. La inauguració d'una generació sol ser deguda al llançament d'una nova consola portàtil de Nintendo, encara que no sempre ha estat així. Els canvis s'estenen a la sèrie d'anime, on els protagonistes viatgen a una nova regió, al manga, que desenvolupa l'argument dels videojocs, i el Pokémon Trading Card Game, que viu nova publicació de sets de cartes. Els jocs secundaris de la franquícia també tenen les modificacions. Totes aquestes modificacions es van sumant a les anteriors. Fins ara havien hagut 8 generacions, començant a la primera per la Game Boy amb els primers 151 Pokémons, fins a arribar a la 8a de la Nintendo Switch, on ja teníem 898 Pokémons. Però no ens hem aturat pas aquí. Efectivament, estem ja a la 9a generació des del 2022, començant amb els videojocs Pokémon Escarlata i Pokémon Púrpura per a Nintendo Switch. La llista de Pokémon arriba ja fins les 1015 espècies. Com a curiositat, la regió de Paldea s'inspira a la península Ibèrica que conté Espanya i Portugal. I a més, aquesta generació és la primera en ésser un món completament obert per jugar. Si us agrada el món del Pokémon, podeu trobar molta informació a la web, per exemple a wikidex.net. Aquesta és una enciclopèdia de Pokémon en espanyol, que forma part de la Encyclopædiae Pokémonis, un projecte que busca unir forces entre les enciclopèdies Pokémon de diferents idiomes i de contingut obert. Es compon de 7 wikis en anglès, alemany, japonès, francès, italià, xinès i espanyol. Aquest grup de wikis s'interconnecta mitjançant enllaços interlingüístics. Fins aquí aquest repàs que hem fet a les 26 temporades d'anime del món de Pokémon. Recordeu que a les biblioteques podeu veure els animes i també gaudir dels mangas. Us esperem!